ves el sol, abre tus ojos y ves el sol. Abre tus ojos y ves el sol, abre tus ojos y ves el sol. Bon dia, gent gran, gent petita i gent mitjana! Ja estem així, en el de Fatafit d'avui. Avui dijous, dia 62 de confinament. Anem a recordar, vaig a deixar-vos així una miqueta. Bueno, us vaig ensenyar perquè avui tenim coses diferents. Vegeu el mogolló d'objectes que tenim per casa, Bueno, això no és un objecte. Això és el meu Pampol. Pampol. Mireu, si el cride, mireu el rabet. Pampol. Pampol. Mireu el rabet. Bueno, pareix que no se va a manejar. Cata, com sempre, con li molesta que estigui activa, s'ha pirat a una altra habitació. Perquè com té dos sofàs per allà soles, doncs s'ha pirat. A veure, que vos vaig a posar així. Bueno, vaig a parar això. I vos vaig a contar. Vaig a baixar una miqueta. Hola, bon dia. Avui, pues, recordant que ahir el meu nas va partir un accident, volia, pues això, xuar. Hola, Ada, mira, per ahí està. Vale. Portem uns dies fent molt exercici, saps? Però no estic exercitant algo molt important per a les pallasses. Els pallassos, les pallasses, les pallassis. Que és la imaginació. I de transportar les coses a un altre puesto i tot això. Entonces, avui anem a jugar en objectes, d'acord? Hola, Violeta, cariño. Joder, es que escribisses també ja perquè no sabia que eres tu. Vale, a part de jugar en objectes nous, val? Avui n'hi ha una xiqueta que m'ha retat per les redes socials a fer un challenge que el farem al final del de Fatafit. Avui el de Fatafit va ser també express, d'acord? Així que després espereu-se per al challenge, Lola, la meva amiga Lola, vale? La mami, Ada, m'han fet un repte. No sé si l'heu vist per la red, però després vos el fique per així. Així que està més que acceptat. Flipa. Així que anem a començar. Jo tinc mogolló d'objectes per així, podeu ficar quin objecte voleu que agafe i anem a jugar en aquests objectes d'una altra manera, d'acord? Esteu preparades? ¿Sí? ¿Preparadis todo el mundo? ¿Ok? Pues anem allà. Tenim llaunes de reciclades. Tenim llapiceres. Us ensenyo que tenim més per així. Tenim el barret que porte, vale? Que també se pot servir. Tenim, bueno, avisantica. Tenim avisantica. El Pampol no se pot agafar perquè no és una cosa, és un animalet que l'estima molt. Tenim el megàfon, els guants, la mascareta. Ah, per cert, direu, què fa un mapa del territori de la península ibèrica sencera? Pues perquè així estic comptant les comunitats que sí estan en fase 1, fase 0 i així m'aclare, en els topicassos de totes les comunitats, mireu, aquí a tope. És que així jo m'aclare. És que en el mapa pues, me aclare més. Si estic a la fase 1, no estic a la fase 1, me toca la fase 2, me toca la fase 3, ojalà, però no, encara no. Bueno, tenim més coses. Està la cachiporra. Tenim una caixa, un aro, una guitarra, una lupa. Tenim les conxetes Estecemar, espots, guants, més guants, un cono, rotllers de paper del batet, una caixa d'ous. Bueno, i si se vos ocorrís algun objecte que puga tindre per casa, també. ¿Vale? Així que podeu començar a escriure coses i vaig a ficar música per a fer cosetes en els objectes. A veure si se veu bé.
Vale, va. Ahora. Qui fica algo. Con el aro. Vamos allá, con el aro. Espera que me coloco bien él. Bueno, esta gente que estáis escuchando se llaman Ainda Now. Son los chicos de Valencia y molan a tope. ¿Vale? Bien. Y aquí tenemos un aro. Y atención. A ver. Vale, tres cosas. Con el aro. Que vull calarme de esta comunitat una altra. Y ahora. ¿Qué nos puede hacer? Vamos a los coches de choque, ¿eh? Vale. ¿Qué més? El que més m'agrada és el de conduir a un altre puesto. Jo per a ser feliç vull un camió, plenarlo de gent, sense coronavirus. A veure, què més per ahí? A veure... El mapa, bien fica después. Vale, vaig a hacer ahí. Vale. En el mapa. ¿Qué puedo hacer en el mapa? Pues... Os vaig a aixenar, vaig a... ¡Qué asco! Está malísimo. Vale, así. Apuesto... Esto... Venga, que le pago con esto, ¿eh? No falta que le pago con esto. ¿Qué más? Ah, vale. Ah, sí, mira, soy un empresario y vengo a vender tu territorio. Vale, el mapa da mucho. A ver qué más por aquí, propuestas. ¿Quién ha llegado a la cachiporra? Vamos a la cachiporra. Vale, cachiporra. Y lo primero... ¿Qué mes? Ah, vale, espera, vaig a hacer para cambiar de eso, pego una vuelta. Vas a acabar más mal hecha. Un coixot. Ahora. ¿Qué ves? Y cambie. Qui més diu coses? Necessita més coses, vinga! Vinga, algun altre objecte. Si no, agarra llum que siga. Ahora. Ahora va a agarrar, ¿vale? La cachiporra, vale, ahí tenéis la cachiporra. La guitarra. Vale, ahí mira. Què més? Ah, mireu. Veieu les cordes? Pues estic fent una parrilla. Ahí, molt bé. Una torraeta. Què més? Podem fer... Mira. Piano, també. Y si no, un arco. Què més? Però sí. A Vicentica no puc, en Vicentica, ja ho he dit antes, Aida.
Las hueveras. Vamos allá. Mireu. Hola, ¿qué tal? ¿Me das un besito? Vale, y si no... Hago un Playmobil. Englishman. De Playmobil. Vaig a veure si puc agarrar això. I ara com toque la guitarra, si soc un Playmobil, no puc tocar la guitarra. I si vull beure aigua, la tire pa carrere, la tire pa carrere. Vale. Este también. Mira. Un mostachet. A ver, vaig fer fila. A la cosa, una altra. Vale, papel higiénico. El papel. Oh, sí! Veu una àquila. Veu una gent molt guai per ahí dins de Facebook. Oh, sí! Una pajita. Mira. Riquísimo. Anem a veure. Aida, a veure si poses algo que se puga agafar. Uy, el cono, vale. Ahí va, el cono. Cata, senta, venga. Un moment, que la cosa la he sentit. Està muy mal hecha. Vale. Oh, mira. Vaig a picar això. Oh, mira. Oh, sí. Ay. Ay, qué hora. Oye. Sí. Nada. Soy un pararrayos. ¡Sí! ¡Pararrayos! ¡Pip! ¡Pip, pip, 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 pip! Vale, ¿qué más? ¿Qué más? ¿Qué más? ¿Qué más? Esto es un buen bozal. Ya ve Cata, ya ve Cata. Mireu, es un bozal. Mireu, viene Cata. Mireu, un bozal. Pobre. Vale, va, chítate ahí. Va. Es que está impaciente, está impaciente. Vale, ¿qué más cosas? ¿Qué más cosas? A ver. Uy, sí que es express, ¿eh? El flexo. Ay, no, por favor. Les llaunes. Vale, allá. Este m'agrada. Este el gaste jo quan estic estressada a casa, sabeu? Per què? Perquè tu l'agafes i que vols cridar molt fort perquè estàs agobiat, doncs fas així i fas... I tires tot l'aire dins de la llauna. Mireu, 1, 2 i 3. I també serveix, si teniu moltes llaunes, com me passa a mi, vaig a ficar-los així, ¿vale? Un moment. Jo no sé com... Si teniu moltes llaunes, com me passa a mi ara mateixa, podeu fer-vos la pròpia vostra... Mireu. Bateria. A veure. Que jaleo. ¿Vale? Teniu ahí. L'agarreu.
Aida, per lo menos, sí, molt bé, el rellonche. Ara sí que vaig a gastar lo que diu Aida. Anem allà. Rellonche. Està siguent express, això avui, Que bé. Ah, tenim també el farol. Ara vaig alçar. Chica, que me voy de compras. Y también va el de toma. Eso va, pam, pam. Para jugar a la pelota vasca. ¡Pam! ¡Pam! ¡Y pam! ¡Ostras! Perdón. Tranquilo. Vale, Cata, fuera, va. No, ahora no voy a jugar. Vale, vale. Que la estilian de los cosas. El sombrero. Ahí va, la tía Vicenta. La tía Vicentica también ha hablado. El sombrero. No va el sombrero. ¿Dónde está el sombrero? Sí, tenemos. el sombrero. ¿Vale? Cata, va a sentar. Hola. Está rebelde y la cosa. Vale, el sombrero. Pues che, chica, vas a comprar todo lo que pille por ahí, y ahora torne. ¿Qué ves? Vale, en el sombrero. Pueden hacer una marioneta. Hola, ¿qué tal? Soc el sapo. Hola, ¿qué tal? Y yo soy Cata, que estic, que vull que m'abracen y que me toquen. Mira. Cata, mira el público. Vine. Mireu a Cata, que avui està... que vol eixir. Mireu que guapa està. Mira. Hola, soc Cata. Vale, va, senta, perfa. Pero perfa. Fíjate ahí. Va, pucha. Vale. Es que avui estan insoportables com el temps. Vale. Què més tenim per ahí? Ah, la mascarilla, esa és bona. Mascarilla por aquí, mascarilla por allá. ¡Ja! Tenemos un davantal. Vaig a cuinar un poquet. Oh. Este m'agrada. Si quiero, vull casar-me amb tu. Sí. ¿Qué més? Ah, vale. Esta es un... Mira, este m'agrada. ¿Usted qué quiere, ¿Quiere? Le voy a pesar esto, a ver. Oh, sí. Con esto no gano yo nada, si no pesará. Llévese un poquito más. Llévese como unos 200 kilos y así yo gano algo, ¿vale? Muy bien. Siguiente. A ver qué más hay por aquí. La cachiporra y la güera, vale, me estoy complicando, El unflaor. Espera, vaig a fer que a ella li dic moltes vegades que no. Cachiporra y huevera. ¿Vale? Cachiporra y huevera. Pot ser un pelador de creïlles. Oh, sí. Mira, vaig a... Querida amiga y hermana. T'estime molt. Et trobo a faltar. És lo millor de la casa. Adeu. ¡Mua! Vale. El unflaor. Oh, sí, això, mira, digital. I servís per fer peces també. Vaig a ficar una altra posició que és un poquet estrany. Sí, para hacer el foc, mira, acá no le habrá res que le bufen. ¡Ay! ¡Cachis! También tenemos el boquete, Cata, por favor. Me la está liando. Mira, eso ya se llama.
Vicentica està sin reere, que l'ha ensenyat antes. Vicentica avui va acorde. Bueno, estem a fi... Mireu a Vicentica, què vos pareix? Avui va acorde. Sí, s'ha quedat mancar, però no passa res, la volem igual. Bueno, després de tot el desastre, mireu quin desastre deixa la taula ahí, tota plena de trastos. Això és normal en casa. Bueno, arriba la hora del challenge. Sentint-ho molt, però avui l'express, el de Fata Fit Express, van a ser així ara perquè hi ha moltes coses a fer. Vale? Uau, m'ho he passat bé, Feia temps que no xuava, és que tant de concentrar-me. Gràcies. Vicentica, te digo guapa. T'ha agradat. Què vos anava a dir? Que tant de fer exercici se m'olvidava lo que era xuar, les coses, i xuar a que siga diferent. Així que l'únic que m'està fent estar millor és xuar i xuar. Així que tinc una amiga que es diu Lola, ¿vale? Que m'han proposat un challenge. I què és? Tenim un pla de farina i anem a fer el que anem a fer, sí. Mireu ahí. I ara, Lola, accepta el teu repte. I ara anem ahí. Però és que està boníssima. Ahí se veu. És que necessito que se veja bé perquè la puc liar molt. Vaig a fer una cosa. Així no. I ara vaig a fer així no. Lola, he superat el repte. Se m'ha olvidat llevar-me hasta les ulleres. Que... gràcies. S'ha agradat el Fata Fit d'avui. Mira, sóc com Papà Noel. Dic barba. O Papá Pitufo. Que... Loleta, acepte tu rete y ahora vaig a retar a la familia... mira, a Vicenta Roca Ballester la repte para que faig el repte, repte a Violeta i Abril i les mamis, ¿vale? I vaig a reptar també a la Teacher Polo. ¡Ja! Ara li envio el vídeo. Així que seguisca l'aventura i gràcies de Tocardio per estar ahí avui en este repte a tope. Vale, ahora me da el visto bueno. Y seguimos. Mañana, atención, día especial. Día de las familias diversas. Esta semana estamos a tope de días internacionales. Así que un besito. Gracias de Tocardio, pues estime.